tornar a la rutina del programa, hem estat parlant un ratet, i bé, vostès saben que aquests programes és per festes de moros i cristians, però dins d'aixòs moros i cristians hi ha altres temes que són ineludibles, perquè nosaltres a partir de fer una feina per a tota la Marina Baixa, ens dediquem també a ajudar el que podem, des d'ací ajudem o intentem ajudar. Bé, primer que tot vull que sàpiguen que en la Creu Roja de la Vila, és el que jo sé, no tenim llet pels xiquets. Per favor, la gent que puga, que s'atraqui a la Creu Roja de la Vila i que duga llet, sis manxos de llet, semi, la que vostè vulga, però duga-mos llet, perquè els xiquets no tenen llet. Facin el favor, atraques en la Creu Roja de la Vila, és la que jo sé, possiblement hagin més puestos, però en la Creu Roja no tenen llet i fa molta falta. Anem a parlar ara de la pelegrina de València, vostès saben, la Mare de Hueta, aquesta tan guapa que tenim en València, tan bonica, que va per els pobles, i entonces en la vila pues, s'ha format una comissió organitzadora per a rebre-la, perquè anem a tindre-la de si res. Tenim així a Manolo Pavón, que és un membre de la comissió. Benvingut, Manolo. Buenas, María. Sé que esteu també una tasca bona, sí. Per a rebre com cal a la Mare de Déu. Així davant tenim el cartell que anuncia. Per què ve la Mare de Déu dels Desemparats a la Vila? La Mare de Déu ve a la Vila perquè celebrem enguany el 475 aniversari del patronatge de Santa Marta. Entonces, per commemorar aquesta efemèride, pues, vam pensar en algo que passarà a la història com per celebrar aquesta data. I entonces, com millor que vinguera a visitar-nos la patrona de la Comunitat Valenciana, la Mare de Déu dels Desemparats. És la que va per tots els pobles, Carcaixent, Agullent... Ella és la que és al carrer, la Pereira, per això ho diu, perquè la verdadera, diguem, la que... No es meneja, la gesta ludeta... Aquesta està al seu camarí i ella no hi és per res. Que bonica, és que guapa. Però ella ens visitarà i tindrem la sort, és una sort... Dimos un poquet el programa d'actes, que el tinc jo així, però que Manolo m'ho diu... Pues una agenda molt apretada, tenim esbileros, tenim... Faena, i més que tot per anar a veure... a la Mare de Déu. La Mare de Déu arribarà a la vila el dia 28 a les 7 de la vesprada, però a les 6 i mitja eixirà de la parròquia de l'Assumpció i eixirà a Santa Marta. Perquè com és el motiu... A rebre-la. Sí, sí, com és el motiu que ve a la vila, perquè celebra el seu cumpleaños, diguem, que està en la vila, bé, anem a replegar-la i la duem fins a la via, fins al temple del ressuscitat. Allí estarà, doncs... diguem, l'alcalde, els cures, tot el poble de la vila, esperant a la Mare de Déu, perquè Santa Marta la tenim en casa. Llavors esperem a la Mare de Déu. Allí arribarà i... Que ve per l'autopista, clar. Ve per l'autopista, llavors allí vendran el mare mòbil i allí tot el poble estarà per rebre-la. I allí ja entrem a l'església, se li fa l'acte de benvenida, tant civil com religiosa. A quina església? Al temple del ressuscitat. Al temple del ressuscitat. I no més bonico d'alt. És que ara veurem per què anem a l'altre lloc. Explica. Entonces, rebeu ahí, perquè és l'entrada del poble. Sí, molt bé. I entonces farà la missa, i després de la missa estarà la vigília per les vocacions. En acabar la missa, també vaig dir, tot el món, tota la persona que vulga dur-la, que vinga vestida en el traje de llàgrimes, és a dir, pantaló negre, blusó i el mocauret. I les dones? Igual. Tot el món té que anar igual. En blusó i... Sí, això ve de part, no l'han posat morato, sinó això ve de part de la basílica. De València. De València. Entonces, en acabar la vigília, agarrarem i la durem per els carrers de la vila fins al temple de l'Assumpció. Ah, molt bé, molt bé. Entonces, vaig a dir-me una cosa, perquè tinc que dir-la. L'Ajuntament, des de la Conselleria de Festes, ha demanat que, per favor, s'engalan el poble. Què vol dir això? Estem de festa. El balcó, les colgadures de Santa Marta, la coberta més bonica que tenim, el que tinguem... Jo no vol trobar un mantó de Manila. El mantó de Manila, el que siga. És perquè estem de festa... No, tinc la de Santa Marta, també. I quan ve la Mare de Déu, doncs que veig que el poble està de festa. Molt bé. Això és tot el dia 28. 28. Ara 29, dissabte. Ara el 29 de dissabte, a les 7 i mitja, hi serà del temple, de la parròquia, de l'Assumpció, perquè la Mare de Déu, diguem, dormirà. Dormirà allí. Dormirà en l'Assumpció, i d'ahir partirà per a l'Església del Carmen. A les 7 i mitja serà en Rosari d'Aurora. A les 7 i mitja del matí. És l'Aurora. És l'Aurora.
i s'irà per la parròquia del Carme. I en allí, diguem, pues, a l'altura del Miami, com coneixem tots, allí per l'edifici Campana i per allí, estarem esperant-la la gent del Carme. I s'irà, pues, només segur que estem fent els tràmits perquè isca pues, la Mare de Déu del Carmen, isca Santa Marta, perquè quan Santa Marta me la deixen, només que pel ratet de quan arriba la Mare de Déu, després no volen que es passegi per el poble, no sabem per què, però no me la deixen, pues, trauren les... Però Santa Marta no és del poble. Ja, però no me la deixen només que eixi ratet. Ai, santíssim, que susto. Entonces trauren les Santa Martes que tenim en cada parròquia. Entonces, eixirà del Carmen... Jo tinc una Mare de Déu dels Desemparats que si vos fa falta, com gran com està, un quadro. D'una bisabuela de mon pare. I mon pare, quan es va morir, em va dir dona-ho tot, però no dones la Mare de Déu dels Desemparats, que fa milagres. I allí estic jo davant totes les dies. A veure, reina. Pues, vos dic perquè si vos fa falta, perquè no és comú que, que la gent tinga de la Mare de Desemparats. Antes sí, perquè antes, quan estava l'obispat de València, de València tenien... Sí. Tota en totes gent... les parròquies sí, devia haver una Mare de Desemparats. Sí, a l'estar en Oriola ja, sí, ja va canviar. Ja però no. Jo la tinc de 1800, de principi de 1800 o d'últim de 1700, d'una bisabuela de mon pare. Ja, pues m'ho farà falta. I és preciosa. Moltes gràcies per oferir-me. És preciosa. I entonces, per així demà això, anirem a Rebla, la Mare del Carmen, Santa Marta i la Verònica, que són, diguem, lo més significatiu que tenim en la parròquia. Sí. I d'ahir anirem tots junts, en el resant del Rosari i fem festa fins al Carmen. En el Carmen arribarà, suposem que sobre les 9, 9 i algo, es farà un laude solemne pel moment de l'arribada. I després, a les 10 i mitja, n'hi haurà una missa. I aquesta missa, des d'ací, faig un cridament a tots perquè en el moment ha sigut perquè ve Campello, la població de Campello, la Mare de Déu, és també la patrona, la Mare dels Desemparats. Entonces ve gent de Campello a celebrar la missa. Entonces, des d'ací fem el cridament a tots els pobles del voltant de la vila que els retors i els filigresos de les parròquies dels pobles que vulguin vindre a quan celebrar aquesta missa, poden vindre. Estan convidats des d'ací. Això serà el dia 28 a les 10 i mitja del matí. El dia 29. Dissabte. A les 10 i mitja. I després passarem a l'acte més entranyable, que és a les 12, serà el rezo de l'Àngelus, i seguidament la presentació de xiques a la Mare de Déu. Ah, molt bé. Per això, tots els pobles del voltant i tot el poble de la vila que vulgui anar a les 12, tots en l'església del Carme, per presentar els xiquets. I si no tens xiquets? Tu pots anar a veure l'acte i veure la Mare de Déu. Pots presentar el meu home, per exemple. També pots presentar a Miguel, que... Que no passa res. És que els meus fills no crec que puga, ja. Ja. Entonces, per això, són els xiquets xicotets. Són xiquets xicotets. No m'ha dit, diu que està antes de la comunió, està l'any antes de la comunió. Ah, antes de la comunió, no, entonces els meus no entren. No, ja són mayores. I res, després estarà l'exposició del Santíssim, fins a les 4 de la vesprà, n'hi haurà un rosari i serà la missa d'enfermos. A les 5 tindrà la missa d'enfermos. Tota aquella persona que vulga atracar-se, pot atracar-se, que està convidat. A tot. I tots acabarem la missa i res, ja seguirem fins a la missa de les 8, que és la missa de despedida. I després l'ermita, a les 9, estan dient que s'ha acabat el temps. A les 9 a l'ermita i allà estarà, pues, haurà festa... Hasta el diumenge. Hasta el diumenge, a la vigília tota la nit. I diumenge de matí a les 9 és la missa de despedida i després a les 10 arriba a la vila, fa falta costaleros, padula, que tenen tots pendents d'això, i estarà la... Ofrenda. La ofrenda solidària. Demanem, per favor, que tot el món col·labore. Per la gent que no té que menjar. Sí, si no poden anar a ese dia a dur-la a l'Assumpció, en qualsevol parròquia de la vila, que duguen el que puguen... En Càritas, en Creu Roja, on siga, que duguen menjar en ofrenda solidària. És que hi ha que dir que els bancs d'aliments no tenim res en la vila. S'han quedat els bancs d'aliments pelats. I en la vila no hi ha menjar, per favor. En esta ofrena, el poble de la vila... Sí, sí, ja vam fer el cridament esta setmana passada, que tot el món que vulga i puga, que duga coses no perecederes a la parròquia. Ve també el senyor obispo. I el senyor obispo ve el diumenge a les 11 i mitja serà la missa. Que és la missa de despedida de la parròquia de l'Assumpció. Perquè d'ahir m'ho anem a veure els abuelets. A la residència, Santa Marta. Molt bé, molt bé. Antes que se m'olvide, vull dir que demà comença la novena. Ah! Comença la novena en l'ermita a l'ESE de la vesprada, totes les vesprades, i el dia 26 està dedicat a totes les amparos, totes les persones que es diguen Amparo, que pugen a l'ermita a honrar la Mare de Déu. Que gràcia. De la vila, de Finestrat, de Relleu, de Benidorm, d'Orxeta, d'on siga, que vagin a veure la Mare de Déu. Que vinguen les Amparos. Bueno, pues, m'alegra molt que estigues així, Manolo, i que mos poses al corrent de lo de la Mare de Déu, perquè, com diu mon pare,
Tu demana-li que fa milagres. Que fa milagres. No la dones que fa milagres. Jo la tinc allí de 1.700, sí, sí. Penja la pobreta, té falta de rehabilitar-la. Ja. Pues bueno, queda convidat tot el món. Tot el món, tota la Marina Baixa estan convidats. Està convidat a estos dies a la vida. Bueno, pues moltes gràcies, Manolo. Amics, no se'n vagin, canviem de convidats i tornem 2 minutets.